dic Pau Sàlvia, sóc el creador d'Esglai Creacions Audiovisuals. Som una empresa principalment de videomàrqueting i audiomàrqueting. Els dos conceptes van molt lligats, és a dir, el concepte principal nostre de videomàrqueting és un videomàrqueting low cost, i el fet de tindre l'audiomàrqueting, és a dir, la composició musical també creada i personalitzada expressament pel vídeo, aconseguim fer un altre tipus de vídeo que flueixi molt més, que tingui un ritme en concret i que d'aquesta manera aconseguim que aquest propi vídeo transmeti molt més el missatge en concret. El fet de tindre la composició musical personalitzada no només és de la part de vídeo, sinó també tenim l'opció del que és el concepte audiomàrqueting, com per exemple composicions musicals per a empreses de contestadors automàtics, centraletes i diverses opcions. El videomàrqueting que tenim no és només d'imatge real, sinó també tenim la part d'animació, i sempre des d'un punt de vista molt personalitzat amb el client. Moltes gràcies.